educant a un individu? Com lo volem educar? Si estem parlant dels gossos que estem parlant, no li puc ensenyar un gos d'estos que és un gos de contacte, que li agrada el contacte, que necessita utilitzar la mandíbula per fer pressió, la necessita, és intrínsec en la seva raça. Jo no puc soltar el gos pel carrer perquè s'apanyi, perquè és injust. És molt injust, el món humà no està fet per a ells. Hi ha moltes coses que es manegen, gats, bicis, cotxes, crios. Que el gestioni una persona no apta, aquesta és la base. I com podem saber que aquesta persona és apta? Bueno, fent unes proves, fent uns cursos. Pots tindre un gos d'estos estupendo, t'has de treure tal curs de tal nivell. Fins que no el tingues no el pots fer. Tinc un pitbull blue de 4 mesos i mig i estic completament.